vam començar a veure un vídeo en el qual parlava de l'estructura terciària. I vos vaig dir, per a demà intenteu llegir-vos l'estructura terciària, veure els enllaços que mantén l'estructura terciària i aleshores demà parlaria. Quan nosaltres mirem aquí el llibre, veiem que en la figura 3.7 tenim un resum del que hem vist fins ara. L'estructura, aquí tenim l'estructura secundària, com aquesta estructura secundària podem observar com hi ha segments que tenen alfa hèlix, beta fulla plegada, alfa hèlix, beta fulla plegada, alfa hèlix, beta fulla plegada i alfa hèlix. I quan ja veiem que aquesta estructura secundària es pot plegar a un nivell superior de plegament, seria l'estructura terciària, en la que podem observar com hi ha una sèrie d'interaccions que permeten que dos parts de la cadena allunyades en principi un de l'altre poden establir interaccions i mantindre una determinada estructura global. Ahí podeu veure com entre el carbònic 18, entre l'aminoàcid 14 i el número 18 i el 45 veiem que estan molt prous. Podem observar que entre el 24 i el 40 idem, que podem observar que entre el 30 i el 35 també s'estableixen allí una sèrie d'enllaços. Quines són les principals interaccions? Que ahir vam començar ja a introduir. Aquí ens diuen que són, en tenim posats una que són ponts d'hidrogen, que vam veure ja perfectament. Tenim interaccions electrostàtiques, que també les vam intuir també, les forces de Van der Waals i interaccions hidrofòbiques. En realitat, les forces de Van der Waals són un tipus d'interaccions hidrofòbiques. Anem a veure els primers que tenim aquí. Nosaltres fem una ampliació i així ho veiem millor. Aquests ponts d'hidrogen, ja sabem com es fan, vam parlar ahir. Quan nosaltres anem baix a l'hidrogen, doncs tots veiem clar aquests ponts d'hidrogen, com en el punt número 1 es poden veure claríssimament. Jo crec que ahir, a més, ho vau veure en seguida i no vau tindre cap dificultat. Bé, aquí dalt vos ho torno a dir. Vos torno a dir com hi ha una sèrie de grups que presenten molt bé sectors o donadors d'hidrogeniosos. En el cas de la serina, la treonina, i diu, també poden participar en aquest tipus enllaços peptídics que no estan implicats en el manteniment de l'estructura secundària. És a dir, l'estructura secundària ja vam veure que, per exemple, l'alfa hèlix tenien que cada 4 aminoàcids entre el CO d'un enllaç peptídic i el NA d'un altre enllaç peptídic situat davant o damunt, s'establien uns ponts d'hidrogen que mantenien aquesta estructura secundària. Doncs altres ponts, altres enllaços d'estos peptídics que no intervenen en el manteniment de la secundària poden intervindre en el manteniment de la terciària. 2. Interaccions electrostàtiques, és a dir, interaccions entre grups amb càrregues elèctriques oposades. Quan nosaltres mirem aquí baix, veiem claríssimament l'exemple. És a dir, entre un aminoàcid que té en aquest cas un grup carboxil, el COH, és molt fàcil establir una interacció amb un altre aminoàcid que té un grup NH3 positiu. Càrrega positiva i càrrega negativa s'estableix un enllaç que és relativament prou potent. Després, quan passem als altres que tenim aquí, quan ens diuen interaccions de Van der Waals, ja les vam veure l'altra vegada. És a dir, són aquelles que es produeixen entre molècules que no estan carregades positivament i negativament, en grups CH2, TH2, TH2, TH3, però que, tot i que no tenen una càrrega neta, positiva o negativa, hi ha xicotetes interaccions, que al fi i al cap, xicotetes són que la suma de moltes d'elles poden fer que mantinguin una determinada estructura. Recordeu que aquestes les vam veure quan parlàvem de les interaccions que es produïen
en les cadenes d'àcids grassos. Se'n recordem? Entre CH2, TH2, sí o no? Bé, i les interaccions hidrofòbiques, en realitat, repetits, les anteriors són un tipus d'aquest estil. En el dibuix, quan veiem nosaltres aquí baix, podem veure que tot i que són grups que no són polars, entre ells s'estableixen una sèrie d'interaccions, com és el cas aquest d'aquí. Com veiem, no hi ha càrregues positives ni negatives, ni aquí ni aquí, però aquestes interaccions que es produeixen en una zona en la que no hi ha aigua normalment ni res, són febles, però, com tot, suma i sigue i permeten que estiguin a gust en aquesta zona estructures com d'aquest estil, o aminoàcids d'aquest tipus, que tenen com a cadenes laterals grups d'hidrocarbonis, hidrogen conforme tenim. I per últim vam dir que hi havia un quart tipus d'interacció molt potent, la més potent de totes, que eren les anomenades ponts disulfur. Els ponts disulfur vam dir que quan miràvem quin aminoàcid és el que té sofre en la seva molècula. La cisteïna, no? Doncs aquí tenim com quan es parlen d'aquest tipus ens diuen que en aminoàcids com la cisteïna es poden establir aquests enllaços. És a dir, per un costat es perden, com veieu, es forma una molècula amb els dos hidrògens, s'emporta un hidrogen d'un i un hidrogen de l'altre, i entre els dos sofres s'estableix aquesta interacció. És, com diu, de les més fortes, i com que en pràcticament quasi totes les proteïnes, quasi sempre trobarem una cisteïna, doncs en el manteniment de l'estructura terciària és un dels punts a tindre molt en compte. Bé, per tant, en conjunt, totes aquestes interaccions fan que tingui una determinada estructura o una altra. Si ens fixem, de què depèn l'estructura secundària, terciària, de què depèn? En última instància depenen de l'estructura primària, de la seqüència d'aminoàcids. Segons una seqüència d'aminoàcids o una altra, tindrà una estructura secundària o una altra. I segons tingui una estructura secundària, tindrà una estructura terciària diferent. Bé, aquí crec que vam deixar, vam arribar a veure, aquesta animació la vam veure, és aquesta que era en un moment que la posa, era la que era en anglès, però no. Ah, mira, a veure si... Superimposed on primary and secondary structure, acidic and basic R groups ionize, and these positively and negatively. Bien. Doncs passem. Passem a l'estructura quadrada. Vale? Yes. És a dir, què passa si tenim una estructura, o què passa si tenim una proteïna com aquesta que tenim posada ahí? És a dir, una proteïna en la qual, per a fer-nos veure que en realitat hi ha més d'una cadena polipeptídica, ens l'han dibuixat de diferents colors. O sigui, nosaltres aquí veiem que ja no en tinc una de color verd o una només de color roig, sinó que en tinc dues. Què és el que passarà? Que cada cadena polipeptídica tindrà la seva estructura primària, la secundària i la terciària. Però com que són més d'una cadena, quan els dos estan que s'uneixen per formar la proteïna, què tenim? Que s'establiran interaccions entre aminoàcids d'una cadena polipeptídica i aminoàcids de l'altra. Quins tipus d'enllaços són els que s'establiran entre una cadena i una altra? Els mateixos que hem vist per a la terciària. Per tant, és fàcil de recordar. Si no en sé és que fan possible l'estructura terciària, si es tracta d'una proteïna formada per més d'una cadena polipeptídica, l'estructura es mantindrà gràcies a ponts disulfur, interaccions hidrofòbiques, càrregues electrostàtiques, força de Van der Waals, etc. Bé, mirem aquí alguna animació d'aquestes i veurem el mateix.
En principi, és això el que hauria. Crec que no. Some proteins consist of 2 or more polypeptide chains. The fourth level of protein structure, quaternary structure, results from the combination of 2 or more polypeptide subunits. Quaternary structure is stabilized by the same sorts of attractions that stabilize tertiary structure. Hemoglobin, the red oxygen-carrying protein of blood, is an example of a protein with quaternary structure. It consists of 2 kinds of polypeptide chains. 2 of each, a total of 4 chains, make up each hemoglobin molecule. Nosaltres veiem aquí com tenim una proteïna que la coneixem tots, no? Que és la hemoglobina, en el que aquí podem veure que quantes subunitats diferencials. Però quantes unitats hi ha? 4. De les quals veiem que n'hi ha 2 cadenes alfa i 2 cadenes beta. Cadascuna, com veiem, té la seva estructura primària, secundària i terciària, però en conjunt les interaccions que s'estableixen entre aquestes cadenes fan una estructura global que serà l'estructura quaternària de la hemoglobina. Si mirem una altra animació, doncs veiem aquí el mateix. Aquí podem veure com hi ha una estructura quaternària d'una proteïna, en la que podem veure que, a més, no només hi ha aminoàcids, sinó que hi ha també, com podem veure, altres coses més. Ja no és una proteïna formada exclusivament per aminoàcids, sinó que tenen altres maneres. I aquí està el possible. Crec que és la mateixa hemoglobina. Guai. Aquí tenim un repàs del que, com veieu, està aquí. Doncs, proteins are polymers constructed from the same set of 20 different amino acids. Així un repàs ja del que és la primària. Amino acids specified by the gene. In the secondary structure, portions of the protein begin to coil, fold, neat three-dimensional formations. 2 kinds of secondary structure units are the alpha helix and the beta-pleated sheet. Folds and coils of the protein are the result of hydrogen bonds that occur at regular intervals. Veiem com hi ha estructures en el Tertiary beta plegada by interaction i ara between side chains of la various terciària. amino acids. At this stage, some proteins are complete. Other proteins Ara li incorporate posem 3 cadenes multiple més subunits, creating what is known as a quaternary structure. i tenim ja la global. L'última crec que no cal que la posi, és una semblant, ja la veureu ja acá. I entrem ja, ens deixem les proteïnes a nivell d'estructura i passem ja a veure com poden ser les proteïnes. És un principi, diríem, de classificació de les proteïnes, este punt, en realitat. Encara que després veurem altres maneres de classificar-les, una manera de classificar-les és les proteïnes es poden dir o dividir en homoproteïnes i heteroproteïnes. Recordeu que quan parlàvem dels glucòsids i dels polisacàrids diem poden ser homopolisacàrids o podien ser heteropolisacàrids. Recordem que això hetero eren formats per més d'un monosacàrid diferent. Doncs aquí la paraula homo i hetero fa referència a que ens podem trobar amb proteïnes que estan formades exclusivament per aminoàcids. Tota ella està formada per aminoàcids. Exemple senzill, la insulina, només per aminoàcids. Com us vaig dir, 16 i 15, 2 cadenes, per tant, una proteïna, homoproteïna, i a més té una estructura quaternària perquè està formada per 2 cadenes diferents. Però podem trobar altres que estan formades per una part proteica i una part no proteica. Per una part formada per aminoàcids i per otra part que no està formada per aminoàcids. L'han vist allà. Una és la hemoglobina que veurem ara a darrere. D'acord?
Bueno, què és el que passa? Que en l'afany d'anar posant noms i anar diferenciant les coses, anem carregant-nos d'una sèrie de noms que ara ens van venint de nou en algunes ocasions. És possible que l'any passat ja en Pepe ja vegeu alguna cosa, però ara el tornem a veure. I és el següent. Quan parlem d'una heteroproteïna, que també es diuen proteïnes conjugades, perquè conjuguen part d'aminoàcids d'una altra part, doncs resulta que diem que a la part no proteica, és a dir, els components no aminoàcidics, o la part no proteica, rep el nom de grup prostètic. Grup prostètic. Aquest grup prostètic té alguna importància, com podeu imaginar, si no fos important no estaria. I en la major part de les ocasions la seva funció és que intervenen fent possible que aquesta proteïna faci la funció que realment fa. Si no té aquesta part prostètica no pot realitzar aquesta funció. Aleshores, es diuen, el grup prostètic pot unir-se a les cadenes polipeptídiques de diverses formes. Pot fer-se mitjançant una unió forta, covalent, o pot fer-se mitjançant una unió més laxa, en la que més fàcilment es trenca i se solta, se separa, i això també ho veurem ja en la part de les proteïnes. Això vol dir, pot ser per un més covalent o per una interacció no covalent. Si jo li lleve el grup prostètic a aquesta proteïna, que és heteroproteïna, la proteïna sense el grup prostètic, com veieu, es diu apoproteïna. Apoproteïna és la proteïna, com dic, desproveïda del seu grup prostètic. D'acord? Bé. Quines són les molècules que poden afegir-se ahir a la part proteica? Doncs, aquí ens han posat uns exemples que són glicoproteïnes i lipoproteïnes. El nom sí que ens ho diu tot. Una molècula que pren l'etiqueta de glicoproteïna serà una proteïna en la qual el grup prostètic serà un lípid. Glúcid, no? I seran lipoproteïnes aquelles en les que la part prostètica serà un lípid. D'acord? Per tant, tindré lipoproteïnes i glicoproteïnes. Una lipoproteïna, per exemple, seria les lipoproteïnes que s'encarreguen o formades per part proteica i per exemple, colesterol. D'acord? El colesterol, per ser transportat per la sang, pot apegar-se a una proteïna i funciona millor. I també tenim uns casos molt importants que són aquells en els quals el grup prostètic és una estructura molt peculiar que és el que tenim aquí, que és el grup hemo. El grup hemo està format, es diu, per la unió de 4 anells pirròdics, per 4 pentàgons, en els quals en el centre està el ferro, són uns anells que, com veieu, podeu veure que tenen enllaços dobles, ara sí, ara no, sí, no, el que es diuen enllaços dobles conjugats, que el que fan és que entre ells i el ferro són capaços d'atrapar i de soltar l'oxigen. Quan nosaltres diem que l'oxigen és transportat per l'hemoglobina, és gràcies a aquesta part de l'hemoglobina, a la part del grup hemo, en el qual entre les interaccions que s'estableixen per els dobles enllaços més el ferro és capaç de captar on hi ha molt d'oxigen, capturar-lo en els alveols i descarregar-lo en els teixits. Ara veurem aquí, crec que hem deixat, o després... Per tant, segons el que hem estat veient, tindríem, repeteix, tot i que ara veiem nosaltres funcions de les proteïnes, classificació funcional, una mena de classificades en l'anterior, en funció de si són exclusivament per aminoàcids o per aminoàcids hidrògens. Fa uns anys, a l'hora de marcar què és el que podia caure en selectivitat o com podria preguntar-se la classificació de les proteïnes,
no ho tenim massa clar ni els professors que posen l'examen ni nosaltres com definir-ho a nivell de professors d'institut. Al final es va arribar a un consens i es va dir, bueno, com que sembla que la millor classificació de les proteïnes és la classificació funcional, aquesta és la que pot canviar. Com a pregunta de dir, classificació de les proteïnes tenint en compte la seva funcionalitat. Això no vol dir que vos puc preguntar o vos puc preguntar de dir, a veure, classifiquem-les en funció de si són només part tot proteic o no, com hem vist, o que ens diguen, doncs mira, totes les proteïnes són solubles en aigua? Ara veiem que no. Totes, d'acord? Per tant, tot i que ara veurem la gorda, sí que ens diuen així, bueno, a vegades s'establia una classificació en què es deia, a veure, les proteïnes es poden, en funció de la seva forma, si són allargades, doncs com podeu intuir, li direm filiformes o fibroses. Si són globoses, doncs li direm que hi ha proteïnes que són globulars, i aleshores fer una classificació. Tenint en compte la seva forma, proteïnes fibrilars, fibroses i proteïnes globulars. No té massa raó de ser, perquè tampoc és que servisca per a massa. Algo n'hi ha en per què unes, i de fet per què unes tenen una forma i unes altres, però no era massa important. I aleshores diem, no, anem a classificar-los d'esta manera, tenint en compte la funció que fa. I tenint en compte la funció que fa, fixeu-se, passarem perquè es vegin, nosaltres ens diuen, una classificació poden ser les primeres, proteïnes estructurals. 2, proteïnes de reserva. 3, proteïnes actives. I dintre de les actives en diuen, poden ser enzims o proteïnes reguladores o transportadores, o proteïnes contràctils a nivell d'immunoglobulines. Per tant, ara les veurem i entendrem que moltes d'elles ja en el nom en diuen moltíssim. Què s'hi passa? No l'entenéis. Bueno, anem a veure com... Jo crec que ojalà fora una pregunta, jo si fos estudiante per als exàmens, en què era aquest tipus de classificació de les proteïnes tenint en compte la seva funció. Realment no és massa complicat perquè per lògica puc treure moltíssimes coses. I aquí també és veritat el que sol passar durant moltes vegades en el curs, que jo ara m'estan donant de cor moltes coses. M'estan dient ara estructurals, enzims, tal, clar, tot això, quan m'ho he d'estudiar ho he d'assumir tot. En canvi, quan ja estic al llarg del curs, ja em dono compte que jo ara ja veig molt bé els enzims, ja veig molt bé les immunoglobulines i per tant jo aquí ja ho tinc molt més clar. La desgràcia és que ara jo m'he de clavar tot aquest tipus de proteïnes quan després realitats, quan ja les veig molt millor com funciona tot, ja m'és més fàcil d'entendre. Ara, aquí jo he intentat posar un vídeo en cada tipus perquè almenys vos feu una mínima idea de lo que és cada tipus. Si unes proteïnes reben el nom de proteïnes estructurals, serà perquè intervenen en l'estructura o bé de les cèl·lules, o bé dels teixits, o bé d'un organisme sencer, és a dir, intervenen en el manteniment de determinades estructures. Doncs, efectivament, és a dir, són aquelles que contribueixen a fixar la forma, donar rigidesa o flexibilitat a determinades estructures. D'acord? Aleshores, una d'elles, de les més conegudes, quina és? El col·làgen, que ja vam parlar ahir. Perquè el col·làgen vam dir que és una proteïna que encara no utilitzem en cremes, però que temps al temps llavors les farem dins en el col·làgen. Bien, doncs aquest col·làgen, que recordem que tenia una estructura secundària diferent a la resta, perquè era una triple cagada. Hèlix, doncs aquest és el col·làgen. Bé, el col·làgen seria un exemple d'això. La queratina, que ja hem sentit parlar, perquè ja sabem que en les ungles tenim queratina, o en el cabell, seria la proteïna de la seda,
la fibroïna són proteïnes en funció estructural per a donar elasticitat o rigidesa. D'acord? Un os, si el posem en àcid i si llevem la part carbonatada, després el os es pot doblar, la part no es queda més la part de la proteïna. Bien, ahí tenim un dibuixet en el que insinua el que es veu realment en la preparació microscòpica, dibuixat aquí, serien les fibres de col·làgen o les fibres d'elastina, que seria una altra proteïna que tenen aquesta. Bien, si unes proteïnes es diuen proteïnes de reserva, doncs estarà clar quina és la finalitat. Seran unes proteïnes que serveixen de reserva d'aminoàcids per a que quan a la cèl·lula li fan falta, o a l'organisme li fan falta, tirar mà d'elles i d'esta manera tindreu a l'abast molt fort. Fixeu-vos l'exemple que ens posen. Diu, albúmines de les llavors. En les llavors caldrà tindre una reserva de proteïnes. Ja sé que en les llavors caldrà tindre una reserva de glúcids o de greixos, però també una mínima part de proteïnes per tirar endavant. En la llet també tenim albúmines en les llavors, en la llet, en els ous. D'acord? Aquestes serien proteïnes, com dic, de reserva. És a dir, magatzem d'aminoàcids que l'organisme pot utilitzar en situacions de creixement o regeneració de parts danyades o lesionades, seria. Bueno, i entrem en un punt gran, en un apartat gran que són les proteïnes actives. Per què diran actives? Proteïnes actives, sap per què són? Actives. No? Perquè participen, com diu ahir, en una sèrie d'activitats en les quals aquestes proteïnes interaccionen amb altres coses. Interaccionen amb altres molècules, activament, produint canvis, unint-se a altres per a transportar. Aquesta molècula a la qual s'uneixen, veu que reben un nom, que potser és la primera vegada que l'heu sentit parlar d'ella, que és el ligand o ligando en castellà. Vos sona? Ho han vist? Pedro va comentar alguna cosa d'això? Ens apareix per primera vegada el que diu, totes tenen en comú que interaccionen específicament en aquest i no en un altre component que rep el nom de ligand. Anem a veure en què se s'utilitza. Què passa? Bueno, anem a veure així, en el que tenim aquí subratllat, a veure què coneixeu vosaltres ahir. Jo crec que coneixeu ja tot. Enzims. Què sabeu de l'enzim? Què? Perdó? Bueno, però això està subratllat, però què vol dir catalitzador? Què vol dir? Què és un enzim, a veure? Són unes substàncies que acceleren les reaccions químiques. D'acord? Bé, molt bé. Si ens diuen proteïnes reguladores, ja el nom també ens diu seran aquelles proteïnes que s'encarreguen de què? De regular el bon funcionament de les cèl·lules, del teixit, de l'òrgan. Per tant, facilet. Si ens parlen de proteïnes transportadores, seran aquelles que transporten alguna molècula. Per a transportar alguna molècula s'han d'unir a aquesta molècula, que seria el ligand. Les proteïnes reguladores, ahir ens diuen, per exemple, els receptors hormonals. Què sabeu d'això? Què sabeu dels receptors hormonals? O què sabem de les hormones? Què és una hormona? No sé. Què és una hormona? El
el nom d'alguna hormona tots el sabeu, però com definiríem una hormona? Sustancia química que ayuda a cosas a funcionar. Perdó? Sustancia química que ayuda a cosas a funcionar y si la cosa no usa. Sí, i aquesta substància normalment qui la boca, qui la produeix? Pero El sistema hormonal. Dit ja en plan més cotilla, normalment qui produeix una hormona? Una glàndula. I aquesta substància s'aboca arriba a un òrgan vital a través de la sang. És a dir, una hormona seria aquella substància produïda per una cèl·lula o per un grup de cèl·lules, una glàndula, que abocada a la sang, via sanguínia arriba a una cèl·lula o a un grup de cèl·lules i actua sobre elles, que serien les cèl·lules diana o els òrgans diana. Vosaltres mateixa s'heu contestat al següent punt, en el qual ens pot fer comprendre el que diem abans del lligand. Això vol dir que una hormona segregada i via sanguínia arriba, va per tot el cos, per exemple, o no? Per què no? Sí, però només actua sobre un determinat lloc. Per què? Perquè aquest lloc, aquestes cèl·lules, què tindran per a que actuï sobre aquest lloc i no sobre un altre? Tindran uns receptors que farà que a aquests receptors que tenen aquestes cèl·lules s'enganxen l'hormona i no unes altres. És a dir, l'hormona via sanguínia passa per totes les parts del cos, però només s'enganxa a determinades cèl·lules, perquè determinades cèl·lules tenen determinats receptors que normalment de manera complementària s'enganxen a això. Doncs aquests receptors, en moltes ocasions, són proteïnes. I per tant és important l'especificitat, que siguin específics per a aquesta hormona. Per tant, això serien les proteïnes reguladores. I per últim, les proteïnes, per últim del tros que tenim aquí, les proteïnes transportadores serien aquelles, com hem vist abans, la hemoglobina, aquella que transporta l'oxigen, són proteïnes que s'enganxen a un lligand, en aquest cas seria l'oxigen, i el transporten d'un lloc a un altre. Si veiem aquí una animació de l'enzim, doncs podem veure com pot actuar un enzim. Researchers first identified Ahí tenim un enzim a l'esquerra, com arriben molècules i gràcies a ella aquestes molècules es trenquen, se'n formen de noves o el que sigui. Ja podem veure com hi ha una complementarietat, com veiem, una complementarietat entre el que és l'enzim i el que és el substrat. Si no existís, impossible. Per tant, el lligand seria la molècula que anava a col·locar-se i l'enzim seria el que, unint-se actuaria sobre ell, catalitzant la reacció. Proteïnes reguladores, aquí tenim un exemple de com hi ha un marcar, ahí hi ha una proteïna i com podem veure com aquí arriba el lligand, este lligand, així estem parlant d'interleucina, ja ho veurem en l'últim tema, com la interleucina s'enganxa en concret a un receptor específic per a ell i aquesta unió provoca una resposta. És a dir, la unió provocarà una determinada resposta. La proteïna, quan la dibuixem ja com en aquella forma que tenim allà, allí podem intuir com hi ha en l'estructura terciària, podem veure com hi ha beta fila plegada, alfa-hèlix, ¿vale? Bien. Bueno, y en la proteína transportadora, pues el mateix. Red cells are particularly well suited to transporting oxygen because they contain a special oxygen-binding protein known as hemoglobin. Aquí tenim la hemoglobina. Each molecule of hemoglobin itself contains 4 molecules of heme, and iron containing which binds oxygen loosely and reverses. Hemoglobin that is fully saturated with oxygen is bright red and is called oxyhemoglobin. On the other hand, hemoglobin that is not saturated with oxygen is purplish blue in color and is called deoxyhemoglobin.
It is heme which makes it possible for the red cells to pick up oxygen dissolved in the blood, transport it combined with hemoglobin, and release it back into the blood as oxygen in solution, ready for delivery to the various cells of the body. Hemoglobin gives up its oxygen as red cells travel through capillaries in tissues where there is a low content or partial pressure. Vale? Per tant, tenim les proteïnes, els enzims, reguladores, transportadores, proteïnes contràctils i immunoglobulines. Si es diuen contràctils, pues està claríssim. Són les proteïnes que tenen la peculiaritat de poder-se contraure's i estirar-se. Unes proteïnes que en realitat, més que això, que fan és que s'uneixen unes en altres, permetent que s'expulsen músculs o s'estirin. I per últim tindríem les immunoglobulines